L'Ajuntament de Tortosa ha iniciat una campanya informativa sobre l'obligatorietat de baixar de la bici o del patinet i anar a peu en les zones de vianants. D'esta manera, el consistori ha instal·lat uns cartells a les entrades dels carrers per informar que s'ha de baixar del vehicle en horari comercial, és a dir, de dilluns a dissabte, de 9:30 a 1 i de 4:30 de la tarda a 8:30. Esta nova mesura ha estat possible gràcies a la col·laboració i l'entesa entre l'Associació de Comerciants i els col·lectius Memoc en Bici. Avui s'ha iniciat la campanya de conscienciació i posteriorment se sancionarà per infraccions comeses en patinet o bicicleta. El que pretenem és ara, durant aquestes primeres setmanes, amb els agents cívics, informar, no?, a tota la ciutadania d'esta nova regulació, una regulació que permet l'ordenança vinculada al civisme i d'esta manera esperem poder millorar la seguretat en relació, no?, a l'ús dels patinets i de les bicicletes en aquestes zones. Educar per a que ningú pugui dir que no coneix, no?, quines són les normatives i a més aquest nou horari que hem regulat i després automàticament a partir del 7-8 de juliol iniciarem una campanya de sancions per part de la policia local.